Al mig d'una clariana, el cavaller veu el cos de la noia, que dorm sobre una llitera feta amb branques de roure i envoltada de flors de tots colors. Descavalca amb rapidesa i s'agenolla al seu costat. Li pren una mà. És freda. Té la cara blanca com la d'una morta i els llavis prims i morats. Conscient del seu paper en la història, el cavaller la besa dolçament i immediatament la noia obre els ulls, uns ulls grans, ametllats i foscos, i el mira, amb una mirada de sorpresa que de seguida, quan ha cavil·lat qui és i on és i per què hi és i qui deu ser aquell home que és al seu costat i que suposa la deu haver besat, estanyeix de tendresa. Els llavis van perdent el to morat i quan han reprès la vermellor de la vida s'obren en un somriure. Té unes dents bellíssimes. El cavaller no li sap gens de greu haver-s'hi de casar, tal com estipula la tradició. És més, ja s'hi veu, sempre de bracet amb ella, compartint-ho tot, tenint primer un nen, després una nena i en acabat un altre nen, viuran una vida feliç i envelliran plegats. Les galtes de la noia han perdut la blancor de la mort i ja són rosades, sensuals, per mossegar-les. Es posa dret i li allarga les mans, totes dues, perquè s'hi agafi i pugui posar-se dreta. I aleshores, mentre, sense deixar de mirar-lo als ulls enamorada, la noia, feble d'haver passat tant de temps estirada, es posa dreta gràcies a la força dels braços masculins, el cavaller s'adona que, cosa de 20 o 30 metres més enllà, abans que la clariana acabi per donar pas al bosc, hi ha una altra noia adormida, tan vella com la que acaba de despertar, igualment estirada en una llitera feta amb branques de roure i envoltada de flors de tots colors.